Aquesta és la nit més especial que celebra el sector surer català des de l'any 1990, organitzat per Aicorp, i aquest any, a més, torna en un dels llocs emblemàtics que l'han vist néixer i l'han vist créixer. Bona nit a tothom. Fa goig a sala. Jo crec que és de les primeres vegades que veig una sala tan plena de gent. És espectacular. El primer Glador és per l'Eloi Madrià, pelador de suro cassanenc i divulgador del sector surer per mitjà de la revista Gavarres o de la Fira del Tap i del Suro de Caçà de la Selva, entre moltes d'altres iniciatives. L'Eloi, pel sector industrial surer, és algú entranyable. És algú, com diem nosaltres, de veritat. I mentre pugui, seguiré fent el mateix. Parlar d'aquest món tan fantàstic que és el món del suro. La segona guardonada de la nit és la Ruth Troiano, que és sommelier i periodista especialitzada en el sector del vi. Una persona que allò que fa, ho fa des del convenciment i des del rigor en allò que creu. I diu que el suro és el primer confident del vi. L'últim premi és per la Barcelona Wine Week. Els empresaris surers, agraïts per la sensibilitat del certamen a fer difusió del suro dintre de la Barcelona Wine Week, vol fer reconeixement avui en aquesta fira per la seva bona feina en la difusió de les bondats del vi i de les bondats del suro. Ens sentim molt orgullosos de rebre aquest reconeixement, el Glador, que és el màxim reconeixement de l'Associació dels Empresaris de Surers de Catalunya. I aquest orgull és més evident encara perquè realment reafirma el nostre compromís amb la sostenibilitat.